Us ensenyo un ball. És de Vilrigón. Té 32 camps, 4 parets i un restable. Us el passo a ensenyar. Comencem. Un triple sec cap a la dreta i un roc darrere. Sec, divuit i triple sec, roc darrere. Dos kit ball cross amb l'esquerra cap a l'esquerra. Kit ball cross, kit ball cross. Farem un roc amb un quart de volta, mitja volta amb un altre triple sec. I triple sec. Una volta sencera en dos temps. Volta sencera, estem dreta i estem a esquerra. Creuarem la dreta per sobre l'esquerra i és i un, dos, tres i quatre, i taló, i taló, i repetim dos talons. I el mateix cap a la dreta. I creuem, dos, tres i quatre, i dreta, esquerra, i dreta, i dreta. I tornaríem a començar. Fem aquesta paret. 7 i 8 i triple step, roc darrere, hit ball cross, un roc amb un quart de volta, mitja volta, una volta sencera i un stomp a stomp. Anem a creuar per sobre l'esquerra i creuem, 2, 3 i 4, i taló, i taló, i taló, i taló, i creuem, 2, 3 i 4, i dreta, esquerra, i dreta, i dreta. Anem a posar la música. Sí, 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 sí